Veurem l'experiència d'un grup de presos que avui, excepcionalment, passen la nit a fora de la presó. Fan una travessa de 2 dies des de la presó de Lledoners fins a la de Brians 2 i viceversa. I avui dormiran a Montserrat. Aquesta tarda han visitat el monestir i han arribat fins al cambril de la Moreneta. Para mí esta mañana ha sido una experiencia que te puedo decir que nunca en mi vida había sentido, porque me he hecho una promesa a mí mismo y la he cumplido al llegar aquí. Después de tanto entrenamiento, el sacar todo eso, ¿no? El ponerlo a prueba, decir, hostia, puedo, y incluso poder, puedo más. Portem gairebé 7 mesos entrenant, dilluns, dimecres i divendres, i, bueno, com a la vida, tot esforç té la seva recompensa, en aquest cas ho han aconseguit. La recompensa ha estat visitar el monestir, on els ha rebut el germà Anton, i els ha explicat algunes coses dels gairebé 1000 anys d'història de Montserrat. El monasterio antiguo está en lo que es ahora la plaza, no sé si sabéis que he visto que hay un claustro allá. Quan ha començat la visita han tingut una gran sensació. Explosiva, es una explosión de tanto de emociones como de autoestima que dice, hostia. Al ver tantas cosas estás tan pendiente de todo que parece que seas demasiado observador. Amb els ulls oberts han arribat fins al cambril de la Mare de Déu. Molts era la primera vegada que visitaven Montserrat i també el primer cop que dormien fora de la presó des que els van condemnar. Quedar-te a dormir fora del centre, concretament a Montserrat, i el dia següent tornar a fer la cursa és una cosa que és la primera vegada que s'ha fet al nostre centre. Han d'acabar tornant a la societat. Tancar-los en una caixa durant molt temps fa que hi hagi un trencament de dins en fora. I fer aquestes coses és tornar a tocar al carrer i tornar a connectar-te amb el món, no? I això penso que és molt important i s'hauria de fer més. L'educadora Eli ha sigut la que m'ha sacat de la basura per posar-me en una vitrina. Gràcies a ella soy lo que soy y tiraré para adelante hasta que las piernas me fallen. Y no me han fallado hasta ahora.